Durant una nit, la plaça de la Corona s'ha convertit en la taverna de l'Assumpció. Els Fòssils Blaus han organitzat un espectacle de quilòmetre zero, tant pel que fa a la música com la gastronomia. La decoració ha transportat els assistents a una altra època, a un moment en què les tavernes es cantava i es gaudia de la companyia familiar dels habituals al local. És recuperar una mica la idea de la taverna on podies anar a cantar, a picar amb els gots damunt de la taula i a passar-t'ho bé. Llavors, amb aquesta idea hem creat aquesta taverna i hem donat tota una història. Serà la taverna d'Assumpció, que fa 150 anys que es va fer, tota una història que serà narrada i que es anirà fent amb cançons. Llavors la gent tindrà possibilitat de cantar-les, de picar amb els gots a taula i de passar-s'ho bé. I a part d'això, s'oferiran quatre tapes, que són les quatre famoses tapes de la taverna de l'Assumpció. Les quatre tapes escollides han estat salmorejo, mandonguilles, peres al vi o aquests cigrons amb gambes. I a banda de la gastronomia, la taverna ha comptat amb música en directe. Els músics s'han encarregat d'amenitzar la història amb tot un seguit de cançons pròpies de la taverna del Cisco i l'Assumpció. La formació musical, feta expressament per l'ocasió, ha comptat amb en Jordi Puig a la bateria, l'Oriol Puig al baix, l'Abel Batlles al clarinet, en Raimon Ferrer a la veu i en José María Rubio, que s'ha encarregat dels arranjaments i la direcció, a la guitarra. Per un mòdic preu, els comensals han gaudit d'un sopar amb animació, música en directe i un ambient immillorable, presidit, com no, per la mateixa Assumpció.